Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, matí de dilluns, després de repassar l'actualitat informativa del matí. Temps per la segona part del programa, avui en format de tertúlia, avui amb dues companyes periodistes de la ciutat que ens ajudaran a comentar alguns aspectes de l'actualitat cultural, social i política de Tarragona. Ens acompanyen la Núria Riu, companya del Diari de Tarragona. Núria, molt bon dia. Bon dia. I també la Sara Sanz, companya periodista de La Vanguardia. Sara, també bon dia. Molt bon dia. Doncs amb elles parlarem de política d'aquí uns minuts, però abans doncs, m'agradaria, tenint en compte aquest matí de dilluns de ressaca, entre cometes, d'un cap de setmana ple de moltíssima activitat cultural, lúdica, social, festiva, doncs m'agradaria parlar o incidir en algun dels aspectes que ens deixa precisament aquest cap de setmana, com per exemple la inauguració del Festival Tarraco Viva, que arriba a la 24a edició. En parlava fa uns dies en un article al Diari de Tarragona la Núria Riu, fent una mena de reflexió, podríem dir, més enllà del festival, més enllà de l'edició d'aquest any, sobre el paper que ha de tenir el festival a la ciutat després de gairebé un quart de segle. L'any que ve serà probablement una edició molt, molt especial. Així que us convido a parlar d'entrada de Tarraco Viva. Núria, tu que vas signar aquest article al Diari de Tarragona, quina reflexió et porta el Festival de Reconstrucció Històrica de la ciutat, ara que està a punt ja de celebrar el 25è aniversari? De moment, els 24. Bueno, jo penso que és de celebrar que enguany tenim una edició amb normalitat. Després de 2 anys, això també és important, no? I que tots en teníem moltes ganes de recuperar aquest festival, tal com l'hem vist sempre. Però que, bueno, jo penso que, sobretot també amb aquests 25 anys, no? Això hauria de produir com algun tipus de reflexió, de punt d'inflexió, de dir cap on volem portar el festival, no? És a dir, quantes vegades hem sentit hem de veure Tarraco Viva tot l'any, que els museus respirin aquest ambient, o que els monuments, perdona, respirin aquest ambient tot l'any. Això ho hem sentit moltíssimes vegades i no ho hem acabat de veure mai, no? I veiem com any rere any el tema del pressupost és un tema pues, que no acaba d'estar ben consolidat, i això fa que el festival no pugui acabar de fer el salt endavant que es mereixeria. Tots ens escoltem infinites vegades, ahir mateix a l'acte inaugural, del gran poder de Tarraco Viva i de la funció que té en quant a la divulgació del patrimoni. És una de les banderes i ho hauria de ser molt més, i al igual, per continuar tenint aquest pes, doncs, s'ha de dotar de pressupost, això està clar. Mm-hmm. Sara, com ho veus? Sí, jo penso que Tarraco Viva hauria de ser la llavor, inclús els seus organitzadors ho plantegen així, això que comentes de Tarraco Viva tot l'any. Penso que el pressupost és el primer hàndicap que té aquest festival, i realment és la prova de si creus o no creus en una cosa perquè funcioni, doncs l'has de dotar de diners. Una altra cosa és com el planteges, no? En aquests 25 anys hi ha hagut diverses etapes. Jo, per exemple, penso que l'any de l'August, no?, que abans comentàvem que es va fer la reproducció del temple de l'Arapakis, que es va fer una proposta de com havia de ser l'escultura d'August, es van fer moltes propostes noves. També va ser un any que va haver-hi molt de més pressupost. A partir d'aquí, havia de ser l'any de què ha de ser el Tarraco Viva, i va tornar una mica a ser el que havia estat sempre. Jo realment penso que és una oportunitat perduda si no s'aposta per aquest festival, per la singularitat que té. I també aquesta singularitat fa plantejar-lo de... No és un festival de música, no és un festival... O sigui, quin tipus de festival volem, no? Un festival de debats, un festival de formació... I tot això ha d'anar acompanyat, evidentment, de que si tu vols oferir un espectacle, si tu vols portar grups de reconstrucció europeus de tot el món, doncs necessites un pressupost, i no hi és. Per tant, és qüestió bàsicament de diners, o dit d'una altra manera, també és qüestió de falta de voluntat política. No s'ha acabat d'apostar mai del tot per Tarraco Viva. Recordem fins i tot que l'any 2011, si no m'equivoco, es va arribar a plantejar en aquell moment al govern que encapçalava l'alcalde Ballesteros que fos que passés a ser un festival bianual. Després no, s'ha mantingut sempre anual, però creieu que mai ens hem acabat de creure com a ciutat i els responsables polítics la potencialitat de Tarraco Viva? Jo no diria que no ens l'hem acabat de creure mai, no? Però sí que en moments de dificultats no és que s'hagi qüestionat, però sempre s'ha debilitat el festival, no? Això, el fet que en l'anterior crisi es havia plantejat fins i tot que fos bianual, enguany la reducció del pressupost és de 50.000 euros respecte a l'any passat, quan l'any passat molts dels actes eren online. Vull dir, ens el creiem o no ens el creiem? Perquè, clar, no ho sé,
quin tipus d'activitats volem fer-hi, i aquests, el fet d'arribar als 25 anys de cara a l'any vinent em sembla que és un motiu prou important com per dir hem de fer aquest salt endavant, el que deia Sara. Aquest any ha de ser el de Tarraco Viva. Quantes vegades hem sentit i ho hem dit, l'any que ve ha de ser l'edició. Ara ho direm molt de l'any que ve, no? Del 2023, sí, sí, clar. Sí. Però jo, responent la teva resposta, diria que sí, hi ha una manca de... No s'hi creu ni políticament, i per això no hi ha una dotació pressupostària. I no s'hi creu políticament perquè jo no veig que hi hagin anat els alcaldes amb una presència important quan han sigut les altres edicions, a banda de les de la pandèmia, ni veig tampoc que es faci bandera quan hi ha un acte, quan hi ha una inauguració, quan tens una oportunitat d'explicar la ciutat fora, de fer un article d'opinió. Jo no veig que es militi aquesta manera de plantejar la lectura de la ciutat via Tarraco Viva, que no ha de ser ni molt menys una cosa reduccionista dels romans, sinó que és una manera d'explicar la ciutat. I no crec que ningú l'exerceixi. Uh-huh. És a dir, crec que anem bastant frenats i una mica com justificant sempre que estem destinant aquests diners a això. I tu que treballes ara en un mitjà d'àmbit nacional com La Vanguardia, que estàs a mig camí entre Tarragona i Barcelona, tu creus que Tarraco Viva és un festival de referència, com moltes vegades ens omplim, no?, la boca de dir és un festival de referència a nivell de tot Catalunya i atrau molta gent. Tu creus que és prou conegut, que és referent, o a vegades les paraules queden molt bé, però la realitat és una altra? A veure, si ho comparem pressupostàriament, és dels pressupostos més humils, per dir-ho d'alguna manera, no? Un temps de flors de Girona, un temporada alta de, torno a dir, Girona, un Fira de Teatre de Tàrrega, tots els tenim molt més presents. Però també són festivals que miren a diversos públics. És a dir, que jo puc anar com a Vanguardia i fer un titular i el Diari de Tarragona el pot treure cada dia. Ara ho dic des del punt de vista informatiu. I el que ha passat amb Tarraco Viva, o el que està passant, penso que té un públic fidel, militant, que tu vas als actes de Tarraco Viva i estan plens, i si et despistes una mica en segons quins, ja no hi pots anar, perquè això és una realitat, no? Les conferències de Tarraco Viva, o sigui, hi ha anys que hi has d'anar, però, clar, són 40 persones. No tens una possibilitat, per exemple, com les flors de Girona, de passejar, no cal reservar res, ho pots veure. Tarraco Viva, has de mirar el programa, has d'entendre el programa, perquè hi ha 50.000 propostes... Penso que és una aposta singular que hauria de ser referència, però que és difícil d'explicar i que això necessites mitjans, un altre cop tornem, per poder-lo explicar i per poder arribar a diferents segments de població. I a més, com combinem el festival amb la conservació del patrimoni, perquè clar, tenim un festival teòricament molt, molt potent, però després el dia a dia de la gestió del patrimoni, doncs ahir es van escoltar algunes veus crítiques en l'acte inaugural, per exemple, recordant com està l'amfiteatre, recordem el cas de la Torre Minerva de l'any passat, que era precisament on es feia ahir l'acte inaugural, hi ha un projecte per rellançar el Fòrum de la Colònia, no? Però clar, el patrimoni continua sent... Sí, aspecte que ahir escoltàvem durant l'acte inaugural, no?, com molt bé comentes, i que també ens ha de fer reflexionar en aquest sentit. No? Veiem aquest any la imatge del cartell de Tarraco Viva, que és la necròpolis, serà la protagonista l'any que ve, però com tenim la necròpolis, no? Vull dir, aquí clar, hi ha moltes coses a fer. Però això, Núria, també és el reflexe de com hem gestionat el patrimoni en els últims 20 anys. No? És a dir, cada institució... Ja sabem la complicació que hi ha, la propietat d'aquí és, la gestió qui la fa, els pressupostos d'on venen, cada institució fent la lluita pel seu costat. Llavors Tarraco Viva, que podia ser un paraigua on tothom podria posar-se allà sota i projectar-ho en positiu, resulta que ha de lidiar, diguéssim, amb molts interessos i amb moltes polítiques que es fan dispersament. I aquí potser rau també el fet de que Tarraco Viva no hagi tingut aquest gran salt endavant, perquè patrimoni és un terreny a Tarragona espinós i que no s'ha portat... És a dir, no hi ha però un relat perquè, unitari. Perquè hi ha moltes institucions implicades, perquè també han faltat diners, i no només de l'Ajuntament, sinó, per exemple, d'altres institucions com la Generalitat i l'Estat. Perquè penso que no hi ha hagut comunicació entre elles, no s'han assentat, perquè no hi ha un responsable clar de cada institució i no ens hem assentat. Perquè no hi ha un consorci, un ens gestor, no?, del qual s'ha parlat tantes vegades. Què volem explicar de Tarragona? Quins monuments són la nostra icona? A veure, ho dic des de fora i sense d'allò, però ens manca una mica El relat. O sigui, el relat, i em fa una mica de ràbia aquesta paraula, però el dir de com ho definim, no? Quines són aquestes prioritats i si aquesta institució ha de tenir més protagonisme o aquesta menys, però que les coses es facin més en comú, més pactades, més anar a caminar tots cap a un... No? Aquí veiem uns lluitant per un costat, els altres estan intentant que no caigui l'altre, hi ha un forat a la...
no es veu una unitat de gestió. Llavors, clar, Tarracoviva també ha de, suposo, ha de negociar amb cada cosa, amb cada cosa que fa, no? És un resultat també d'una manera de fer. Jo penso que en aquest sentit fins ara s'ha actuat tapant forats. Quan hi ha hagut un problema amb l'amfiteatre, quan hi ha hagut un problema amb la torre de Minerva o allà on sigui, no ens hem anticipat. No hi ha una previsió, diguem-ne. No és una política proactiva, sinó reactiva, sí. anar responent a les incidències que podem tenir, no? I en aquest sentit jo penso que Tarracoviva juga un paper important perquè és de divulgació i que la gent arribi i conegui aquests monuments. És un recosir una mica, no? De poder, sí. Era una manera de... Però mira, potser és una mica antic, però com a exemple, el pla de la catedral, quan es va fer el pla d'actuació de la catedral, quan encara no hi havia diners ni res, però es va dir s'ha de començar pels sostres, per les teulades, hem de continuar tal, es tenien els projectes fets. Llavors, quan va sortir el pla de catedrals de l'Estat, ells ja tenien el projecte fet. Una mica a Tarraco passa això, no? Com que no tenim una visió general, no tenim una llista de prioritats, tenim la muralla per un costat, tenim... No tens clar realment on hem de... I amb diferents institucions implicades, no? Clar. I amb diferents personalitats, i amb gent que durant temps doncs, no ha estat... No s'han comunicat, és que jo no sé entendre's o no entendre's. O quan parles del ministeri, perquè el museu, qui és la cara que representa això? No la tenim, no? Clar, perquè ara pensant un altre cop en l'any que ve, la 25a edició de Tarracoviva coincidirà amb el centenari de l'inici de les excavacions a la necròpolis, no? Com deies, Núria, clar, potser seria una bona oportunitat d'anunciar, de preveure, de cara a l'any que ve, de fer alguna cosa a la necròpolis, que la tenim com la tenim. Home, jo penso que si no aprofitem aquesta vegada... Si no és per baixar la persiana, no? És per baixar però, totalment. Però, escolteu, tal com van les coses de demanar un permís, licitar una obra... Creieu que en un any es pot fer molta cosa? Però com a mínim començar el procés, no? Administratiu. L'any que ve estarem en plena campanya. En plena campanya d'eleccions municipals, vull dir. Vull dir que també en un any intervenir en monuments o fer obres, jo ho veig molt just. No deia d'intervenir, deia de tenir un projecte, no? Ho dic perquè, clar, la necròpolis és una peça fonamental que, a més, ajudaria a articular aquest discurs del que hem parlat tantes vegades, de fer a la part baixa també de la ciutat, no? De lligar des del teatre romà fins a la necròpolis tota una sèrie de coses que ajudaria a tenir nous atractius. La peça clau per allargar aquesta ruta que sempre hem parlat, no? Cap a la zona del Francolí i fins i tot part baixa, no? Treure tot el volum més enllà de la part alta, i jo penso que sí, ha de ser el moment, no et dic qui ha d'executar, sí, sí, sinó de que estem a un any vista, sabem què passarà d'aquí un any amb Tarracoviva, s'ha de poder anunciar alguna cosa, i anunciar alguna cosa que arribi a un port. I aquí està clar que hi ha unes eleccions municipals l'any que ve, però aquí el titular és l'Estat, el qui ho gestiona és la Generalitat, i tot això no hauria de posar turbulències, diguem-ne, amb el fet que es pugui tirar un projecte endavant, que em sembla que la ciutat ho mereix, i el patrimoni ho mereix, que és el més important. Sí, sí. Ja heu citat les eleccions municipals un parell de vegades, perquè és veritat que Tarracoviva l'any que ve arribarà en aquesta 25a edició una mica abans de les, de les municipals, que seran a finals de maig del 2023, i això em serveix per obrir un segon front, una segona temàtica per comentar i per analitzar en temps de tertúlia. Falta un any, tenim un alcalde que ja ha decidit i està així nominat, que es presenta a la reelecció, que és Pau Ricomà. Tenim a les files del PSC Rubén Viñuales, que anunciava precisament divendres que es presenta a les primàries, segurament no tindrà contrincants i, per tant, segurament serà el candidat del PSC. Com veieu, en línies generals, a un any vista, el panorama, com a mínim, de candidats i de forces polítiques que es poden presentar a l'Ajuntament de Tarragona. A mi em sembla que el PSC té un bon candidat. Té un bon candidat perquè Rubén Viñuales, venint de Ciutadans, i també se'l coneix per Ciutadans, perquè les últimes municipals i les anteriors va ser l'alcaldable per Ciutadans, és una persona coneguda als barris, és una persona que no té... És a dir, que és un girafull del PSC de les anteriors, per tant, de les anteriors municipals, per tant, una mica... Anava a dir aire fresc, però no, perquè no és aire fresc, perquè... De fet, és la tercera vegada que es presentarà, no?, de cap de llista. Dos com a Ciutadans, i aquesta, si ho confirmen les primàries, com a cap de llista del PSC. Bueno, penso que és una aposta del PSC i que pot funcionar bé. De fet, quan es va fitxar Rubén Viñuales, ja em sembla que aquí la tertúlia ja ho havíem comentat, semblava la cosa bastant encaminada que aniria cap aquí.
Núria. Bueno, s'estan destapant les cartes, no? I de moment cap sorpresa, em sembla, no? Tampoc no ens ha... que Rubén seguia el candidat o que es presentaria aquestes primàries, em sembla que ho donàvem tots per fet. Tu creus que hi haurà tindrà contrincant en aquestes primàries? Em sembla que no. Tot plegat. Diríem tots que no, no? Serà un procés ràpid. Serà un procés ràpid i sense... Mm-hmm. No hi haurà sang, vaja. I com valores la seva candidatura, el seu perfil per aspirar a l'alcaldia? Bueno, Rubén mostrarà la seva ambició per ser alcaldable, vull dir, jo penso que és una cosa que tots creiem i tots veiem, i tirant una mica pilotes o ampliant una mica la mirada, jo crec que aquí ara ens falta una següent peça, no? Que és saber què passa amb Junts, què passa amb el PDeCAT i què passa amb Didac Nadal, no? Que aquesta és la gran incògnita ara mateix que hi ha damunt de la taula a nivell municipal. Jo penso que és la sorpresa que ens espera. Jo us anava a preguntar ara precisament si teníeu alguna resposta a aquestes incògnites. I aquí sí que no... Jo no m'atreveixo a res ara mateix, diguem-ne, no? És... Si fins ara el fet que Rico Mas seguia el candidat d'Esquerra o Viñuales del PSC, em sembla que no ens ha sorprès a ningú el tema PDeCAT, Junts o aquest espai de l'antiga Convergència, diguem-ne, és el que presenta més dubtes. No? I tu tens alguna resposta a aquestes incògnites, Sara? No, és que clar, el partit està... Fins que no hi hagi el Congrés el 4 de juny, tampoc és el que diem, no? Tampoc no hi ha un lideratge de partit. Llavors, jo és que no tinc dubtes de si el Didac tornarà a presentar-se, tinc realment dubtes. I en altres llocs, per exemple, a Reus les coses ja estan més definides, no? Perquè ja faran unes primàries, tenen dos candidats... Clar, però quan s'està a l'alcaldia també, no? És més fàcil, segurament... No? Gestionar... Sí, quan aquest espai postconvergent té l'alcaldia, com és el cas de Reus, suposo que és més fàcil gestionar. I el temps és important, no? Perquè al final un any passa ràpid i quan més mesos passen, més difícil són les coses. Però tampoc no visualitzo si no es presenta Dida qui es presenta per Junts, no? Per tant, és que... A mi no m'estranyaria que també que ell repetís. I l'espai dels comuns, com ho veieu? Perquè recordem que també fa 3 anys va tenir un paper clau en el canvi de... En el concepte canvi d'alcaldia. Com ho veieu? Després de totes les turbulències que també ha viscut aquest espai polític. Sí, aquest és l'altre gran interrogant, diguem-ne, no? No sabem si Carla Aguilar tornarà a optar en aquest espai. Ara mateix jo ja no sé si milita a Comuns, a Podem o a on està, vull dir que no sé. La veritat és que també és un dels altres temes, diguem-ne, que segurament després de Junts, PDeCAT o fins i tot la possibilitat de que Didac fes la seva plataforma, que tampoc no és una cosa descartable o que s'han comentat algun moment, això junt amb lo dels comuns, diguem-ne, ara mateix són potser les úniques incògnites que tindrem en aquestes eleccions municipals i que s'han de desvetllar ja, perquè, tal com dèiem, falta un any i una candidatura no es prepara tampoc en 4 dies. Sí, no, i si nosaltres que mínimament anem seguint l'actualitat municipal, ens costa ja de saber qui milita on, sobretot en aquest... Recordem, val la pena recordar potser en aquest moment que Didac Nadal i els altres dos regidors de Junts per Tarragona, l'Ajuntament de Tarragona, són independents, no pertanyen a cap formació política. Sí, que jo penso que això és un dels temes que també els hi juga en contra, no? Perquè guanyar unes eleccions sense un partit darrere realment és molt difícil, o sigui, o hi ha molts mitjans o hi ha un carisma brutal i inqüestionable, si no és complicat arribar als barris, arribar als llocs si no tens una estructura de gent i una estructura que et recolza. I l'espai dels comuns Podem, que li preguntava abans a la Núria. No, és que és el que et deia, l'espai dels comuns Podem, aquest espai d'esquerra, per mi, és molt més fragmentat i molt més indefinit aquí a Tarragona. No, tampoc no et visualitzes uns lideratges. I aquest serà el problema, que seran unes eleccions bastant obertes, imagino. Això passa a un any de les eleccions municipals i amb un exercici, el del 2022, sense pressupost. Tornem potser al que dèiem abans quan parlàvem de Tarracoviva, amb un pressupost reduït. Clar, les dificultats per governar, no sé, tu, Núria, que segueixes bastant el dia a dia de la política municipal i dels aspectes culturals i socials que té la derivada de la gestió de la plaça de la Font, tu creus que està perjudicant molt el fet de no tenir un pressupost propi i anar a modificatius de crèdit constantment? Bueno, jo penso que s'ha estat... en el dia a dia és una situació molt difícil, però s'està tirant endavant amb aquests modificatius de crèdit. De moment tampoc sí que veiem molts temes que han vist una reducció, que ara mateix, pues, tal com parlàvem, Tarracoviva o molts altres aspectes, diguem-ne, que sempre hi ha la qüestió aquesta del pressupost, però s'està tirant la ciutat endavant amb dificultats, però jo penso que d'aquí l'any vinent es farà un any molt llarg. I això en el dia a dia d'una ciutat, al final els que ho paguem són els ciutadans. I
veig difícil si aquest any no hi ha hagut pressupost que l'any que ve n'hi pugui haver, perquè estarem a 4 dies de les eleccions, vull dir que... I l'oposició en... no deixarà que el govern tingui pressupost, no, vols dir? Veig... Per estratègia política. Bueno, uh-huh. Aquí tothom juga el seu paper, clar, diguem-ne, no? No ho sé. Però això al final és la paralització de la ciutat, no? Si no tens pressupost per fer les coses, si fas o planteges un debat sobre la plataforma del Miracle, però no tens pressupost ni per treure-la, si planteges un carril bici, és, al final és l'única cosa que podràs fer perquè no tens més però pressupost el per fer-ho. Però el govern va alegant, Sara, que ells de moment poden governar i s'està demostrant bueno, però si segons, la seva, si governar, segons la seva... Si governar és el dia a dia i anar sortint tots endavant, doncs bueno, tots podem governar, tots podem fer un festival amb 200.000 euros i si ens en donen menys, doncs també som tan treballadors i que també farem un festival amb menys. Però si tu ets una mica ambiciós i... A veure, jo ara ho dic mirant-ho una mica des de la perspectiva, obrint el focus i parlant-vos una mica des de fora, perquè ara tinc un... estic a Barcelona i estic aquí. Bueno, tu pots tenir una política que et critiqui o no, unes superilles, pots tapar el túnel de les Glòries, pots fer un tramvia i tallar la Diagonal i estar 2 anys amb obres, o pots no fer res. Llavors, jo penso que Tarragona està en una situació una mica de... Bueno, doncs què fem? Sentia, per exemple, ara quan dèiem lo del Viñuales, quan parlava del seu programa, i clar, és una mica el mateix de sempre, no créixer a Tarragona per l'Horta Gran. Bueno, però és que això ja ho estàvem dient quan vam aprovar el Pla General, que ara ja hem hagut de derogar. Quines coses noves, quin projecte nou de ciutat o quina visió nova de ciutat podem aportar en unes eleccions municipals, que és quan es pot plantejar... Ostres, una mica... Tu no ho veus en cap formació política? Jo veig que encara que hi hagi les idees que hi poden ser, si no tens pressupost, és que llavors no pots fer res, i és com la pilota que es fa gran. O sigui, tu dius de fer unes coses, però al final, a l'hora de la veritat, per tramitacions, perquè tot és molt lent, perquè no hi ha els diners suficients, no es poden fer grans coses. I això és el que penso que al final fa una mica aquest desencant de, bueno, Tarragona s'està bé, es viu bé, podem fer un cap de setmana, tothom estem al carrer, ens ho passem molt bé, però la plataforma segueix allà i tenim, no, mig quilòmetre de carril bici, o un i mig. Jo penso que va sortint la ciutat al dia a dia, no està encallada, però ens falta ambició. Però ens mereixem més que això, no? És a dir, sí, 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 ens falta ambició, no? De pensar en una Tarragona una mica més en gran, diguem-ne, no? I què vols dir amb ambició? Tenir les coses més clares, tenir un pla de futur, tenir un full de ruta... Bueno, pues tal com parlàvem, per exemple, de Tarraco Viva, no? Fer un festival més gran. Pensar en gran, per dir-ho alguna... En gran en algunes coses concretes, no? Sí, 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 acabar de definir unes línies estratègiques, no? Hem parlat del patrimoni. Vale, tenim molt de patrimoni. A veure, quines són les línies? Què prioritzem? No podem tornar a caure amb què es farà aquí i allà. És que són molts fons oberts. Tenim molt de patrimoni. L'havíem vinculat en una etapa, en etapes anteriors al turisme, que eren les dues coses que podem tenir a Tarragona. Hi ha uns fons Next Generation de turisme, 179 milions d'euros, que a Barcelona li toquen 50 perquè és un destí urbà, però Tarragona ha optat algun fons Next Generation vinculat al turisme? A Barcelona vinculen el turisme amb la mobilitat. Doncs aquí potser el podríem vincular amb patrimoni intel·ligent. O sigui, li pots... El pots vestir com vulguis, però s'ha optat, això? Jo... Bueno, en aquest sentit, ja el del projecte del Fòrum de la Cuina Hel·lènica no parlàvem, no? Que són 3 milions d'euros i que pot que aquests ser ja estan assegurats, no? Sí, perquè a més, fins i tot l'alcalde l'altre dia, en una entrevista en aquest programa, venia a dir que estava una mica preocupat o que volia, una mica en la línia del que passa a Barcelona, també descongestionar una mica la part alta en dies punta perquè es veu molta gent, no? I que el Fòrum de la Colònia ajudaria precisament a extendre. Bueno, i si féssim lo de la necròpolis que comentava abans, clar, ja seria... Una mica aquest cap de setmana, no? És a dir, a la plaça dels Carros tens activitats, doncs això està bé, doncs anem per aquesta línia. És a dir, no cal fer un pla molt ambiciós de ciutat, simplement doncs, fer com uns eixos, i a partir d'aquests eixos anar creixent per aquí. És com quan teníem 30 festivals, home, doncs potser Tarragona no pot tenir 10 festivals, però si en tenim 3, que estiguin ben pensats i ben articulats. És la visió des de fora que pots fer la crítica. I en aquest any de mandat que queda, què creieu que pot ser un punt clau, un punt important, una àrea d'aquelles estratègiques que formin part de l'acció de govern per penjar-se les medalles abans de les eleccions o de l'acció dels partits de l'oposició per carregar contra el govern? Jo penso que a falta de pressupost la il·lusió, diguem-ne, o el canvi pot venir a partir de les actuacions que es puguin impulsar amb els fons aquests Next Generation, no? No veurem encara acabat ni molt menys el Fòrum de la Colònia, però és un pol important, o serà un canvi important. Segurament amb aquests fons també vindrà el carril bici de Llevant, que és un altre tema que
pot transformar molt la ciutat o que hauria de fer-ho, no?, amb l'ampliació del pont del Francolí. Bueno, són dos temes, patrimoni, mobilitat, acabar de configurar el tema del turisme, a veure cap on anem, no? I s'ha de confiar, o si s'aconsegueix amb això, desencallar el projecte del Banc d'Espanya. Jo penso que a falta de pressupost hem de pensar de que això... En els diners que vinguin de fora, no?, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Bueno, i amb això no seríem el municipi únic, no? És a dir, com tots els altres. Però jo penso que mobilitat i patrimoni poden ser dos eixos que pots fer amb pressupost, pots fer grans canvis de funcionament de ciutat. I penso que ha d'haver-hi, per part dels equips de... Bueno, quan llegi la campanya, per exemple, em va semblar Viñuales bastant agressiu en la seva presentació, no? O sigui, penso que potser estem en un moment que millor propostes propositives, no?, que no pas els discursos al que ens tenim acostumats i que després acaben sent els repetitius de cada 4 anys. Va, acabo. Com veieu les eleccions l'any que ve? Ja sé que falta un any, però si poden passar moltíssimes coses. Per als periodistes ens agrada fer molt això de política ficció, no? Com les veus? Pues penso que al final els resultats no seran massa diferents dels que tenim ara. Mm-hmm. Recordem que fa 3 anys va haver-hi un empat a regidors entre PSC i Esquerra Republicana. Sí, al final el vot d'en Comú Podem va ser el que va decantar. No hem parlat de la CUP, però jo penso que pot ser tot bastant... Amb cares dir potser alguna cara diferent, però bastant similar. I tu, Núria, com ho veus? Jo estic amb la Massaga, tampoc no veig que hi pugui haver canvis molt significatius, bastant ajustat tot plegat, però m'agradaria pensar en que es fa un altre tipus de campanya o un altre tipus de política que la que hem vist aquests anys. Que sigui una cosa pensant més a nivell de ciutat, que es pugui arribar a pactes i a parlar entre ells i que no sigui un tema agressiu, perquè em sembla que els ciutadans això ja no ens ho mereixen. El Pla d'Ordenació Urbana Municipal, el POM, seria una eina per intentar arribar a consensos i demostrar a la ciutat que les forces polítiques... Doncs hauria això, de ser, no? Hauria encara de... que sigui en clau en temps preelectoral, ho veus hauria factible? Hauria de ser-ho, però precisament aquest és un dels temes en què durant tot aquest temps hem vist més dividit el Saló de Plens, diguem-ne. Hi ha dos blocs completament, uns per una banda, els altres per l'altra. I potser aquest és el clar, un dels temes clars en què hi ha més divisió a la ciutat. Si portem el debat polític en aquest nivell, pocs consensos i poca cosa farem. Doncs estaria bé que aquest debat estigui molt present a la campanya electoral, perquè després passa que a les campanyes electorals temes que són claus importants, com en el seu moment ho van ser els Jocs del Mediterrani, quan hi havia una campanya, no?, es diluïen una mica. Mm-hmm. Estaria bé que la campanya se centri en les coses que realment determinaran el funcionament de la ciutat dels propers anys. I de fet el Pla d'Ordenació Urbana Municipal hauria de ser l'eina principal. L'eina principal per definir el futur de Tarragona. Tot i que no sé si es parlarà molt en una campanya electoral d'un poc. No, jo deia en tot cas d'arribar a mínims consensos o acords mínims en el temps previ, és a dir, en aquests mesos que queden fins a les eleccions al maig de l'any que ve. Però, en fi, ja veurem. Avui hem compartit aquesta estona de tertúlia i hem comentat i hem analitzat l'actualitat tarragonina amb dues companyes periodistes, la Núria Riu, del Diari de Tarragona, i la Sara Sanz, de La Vanguardia. Totes dues, moltes gràcies. Merci. I que vagi bé la setmana laboral. Igualment. Gràcies a la Núria Riu i la Sara Sanz, les convidades aquest matí de dilluns al Bon Dia Tarragona.